El Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya ha tornat a ser per 15a vegada el lloc on s'ha fet la jornada de divulgació de la relativitat. Una trobada organitzada per l'Ajuntament i l'Agrupació Astronòmica de Terrassa que ha omplert l'auditori del NACTEC des de la primera hora del matí d'aquest dissabte. El regidor d'Universitats i Innovació, Pep Forn, ha assistit a la presentació de l'edició d'enguany, una edició que ha comptat amb convidats de luxe, tres ponents que formen part de l'Institut de les Ciències del Cosmos i de l'Institut de les Ciències de l'Espai, que han exposat diversos temes relacionats amb la relativitat. Nous descobriments de la Via Làctea, Vida més enllà de la Terra o la relativitat d'Einstein han estat els títols de cadascuna d'aquestes xerrades. I el motiu final cabo era acostar la relativitat d'Einstein a la ciutadania, no? Que realment entengui la importància del seu descobriment per la ciència i la cosmologia moderna, no? Llavors, vam començar a fer les jornades en plan petit comitè i ara fa uns quants anys s'han estabilitzat com unes jornades ja que és propi part de l'ADN de la ciutat. Després de les xerrades, els assistents han pogut dinar a la terrassa del museu per després visitar l'Observatori de l'Agrupació Astronòmica de Terrassa i concloure la 15a jornada relativista amb una xerrada col·loqui. La propera edició commemorarà els 100 anys de la visita d'Albert Einstein a Terrassa, un 24 de febrer de 1923.